Diuen que per a que passen les coses cal somiar-les. El moment és ara i el lloc, Castelló. Bon dia a tots i benvinguts a la primera edició del lliurament dels Premis del Dia de la Província. Excelentíssim alcalde de la ciutat, molt excel·lent president de les Corts Valencianes, honorable consellera, reverendíssim bisbe de la diòcesi, autoritats civils, militars i eclesiàstiques, membres de la corporació provincial, alcaldes que ens acompanyeu, societat civil i ciutadans que avui ens estan seguint a través de la retransmissió en directe d'aquest acte. Gràcies a tots per acompanyar-nos en aquest dia històric per a la terra de Castelló. Un dia històric que naix des de la il·lusió, des de la dignitat i des de l'orgull d'una província que vol reafirmar-se en els seus valors castellonencs. Uns valors que hem construït i que representen els més de 600.000 habitants que omplin de vida els nostres pobles i ciutats. Uns valors que vam aprendre dels nostres majors i que ara ensenyem als nostres fills. Uns valors als quals ni volem ni podem renunciar. I quin millor dia per aconseguir aquesta alta distinció que aquest dissabte de Madalena, on en unes hores gaudirem d'un pregó màgic que abraça la bellesa de cadascun dels 135 municipis que sumen província, representats per les seues millors tradicions, la seva història i el talent de la seva gent. Amics i amigues, avui és dia de fer-li cas al pregoner i no buscar límits estrets d'ambicions massa modestes per a esta terra. Avui és dia de reivindicar la província en què vivim i en la que volem viure. Som conscients, soc conscient, que vivim en una província on, com en la resta d'Espanya, també hi ha atur. No vaig a negar-ho jo. Concretament, hi ha 58.000 històries personals que són el nostre principal repte de futur. Però també som conscients que vivim en una província que l'hem construïda entre els seus habitants i darrere de cadascú de nosaltres sempre hi ha una història de superació per ser contada. En aquest esperit hem tirat sempre endavant. Ho vam fer quan una gelada va arruïnar les nostres collites i vam haver de buscar una alternativa en la manufactura ceràmica, revolucionant un procés artesà que duia acompanyant-nos més de 200 anys. Eixe és l'exemple de que Castelló mai ha renunciat al que som, una terra que mai es rendix, que afronta les adversitats sempre des de la innovació, buscant les millors varietats citrícoles o buscant l'excel·lència en la producció ceràmica. No sols hem lluitat sempre per no caure, sinó que hem sabut sempre convertir cada amenaça en una oportunitat. Eixe és l'esperit castellonenc, el que acompanya a un emprenedor per a fer triomfar la seva idea, el que acompanya a un músic per a emocionar a tot un poble, el que acompanya a un esportista per arribar cada dia més lluny, el que acompanya a un pare per no deixar mai a ningú sense un plat digne, o el que acompanya a un estudiant per lluitar per el seu futur desitjat. Avui, dia 7 de març, en aquest saló que narra la història de la nostra província, estem rodejats dels millors, dels castellonencs que treballen per convertir l'atur en recuperació econòmica, la pobresa en anècdota i la desesperació en il·lusió. El moment és ara i el lloc Castelló. I vos assegure que anem a aconseguir-ho, perquè vosaltres, tots els que esteu avui representant en aquest saló, sou la força d'esta terra i junts estic convençut que seguirem fent el camí. És hora de cridar ben fort el que realment som. Som 135 pobles, 135 històries, 135 tradicions i 135 formes de ser. Som 135 identitats i una província única. Amb aquesta convicció, quan es pregunten en quina terra vivim, sempre podem dir que vivim en una terra on el sol es banya en la nostra mar i un gegant de pedra acaricia tots els dies la lluna. Vivim en una província amb 135 museus oberts per visitar i sorprendre'ns, plens d'experiències i plens d'emocions. Vivim en una província on la qualitat de vida és la nostra bandera. Vivim en una província que ha sabut construir el més potent teixit industrial amb l'esforç, amb el saber fer i amb l'esperit de superació que ens ensenyaren els nostres avantpassats. Vivim en una província que no està disposta a esperar
ja que té el talent i la capacitat per anar sempre per davant i per garantir el progrés als nostres. Vivim en una província acollidora i solidària, perquè no volem que ningú es quede enrere. I vivim en una província habitada per gent extraordinària. Els que esteu ací sou un xicotet exemple, com també ho han sigut i ho són i ho seran noms com el de Francesc Tàrrega, Bernat Artola o Gabriel Puigroda. Un llegat que continueu avui les 5 persones que heu aconseguit aquestes distincions, l'alta distinció i els mèrits a la innovació, a l'esport, a la solidaritat i a les arts. Sou extraordinaris. En nom de totes les persones i pobles als quals deu aquesta Diputació, vos dono la meva més sincera enhorabona. No sols és un reconeixement al que sou i al que heu aconseguit, sinó sobretot al que representeu. Pep, darrere del teu exemple hi ha milers d'emprenedors castellonencs, milers d'emprenedors que no estan disposats a renunciar als seus somnis, perquè saben, com tu els has ensenyat, que l'èxit depèn de la força amb la qual es defensen les idees i de la capacitat per atreure-li suc al talent. I com bé saps, Castelló sempre ha tingut, té i tindrà febre pel talent i la innovació. Representes l'inconformisme de cadascú dels joves de Castelló, de la generació més preparada que hem tingut mai, de la gent que pensa que res està perdut i que tot està per guanyar. Amb 22 anys has aconseguit crear una marca amb més d'1 milió d'usuaris i més de 70 joves treballadors. En 14 vas crear la primera empresa. És realment admirable. Per això, aquest premi a la innovació és per a tu, per a que t'acompanyi en cada viatge a Londres, a Nova York, Madrid o Barcelona, i allí, en cada part del món, pugues dir amb orgull: soc de Castelló, soc de la terra de la innovació. Enhorabona, Pep. Les bandes de música són el major fenomen cultural i identitari de la província. Les nostres 80 societats musicals són la millor banda sonora dels nostres pobles, ja que no s'entén festa, tradició o esdeveniment important sense la presència dels músics. Darrere de cada instrument, darrere de cada batuta, darrere de cada estendard, hi ha centenars d'artistes anònims que de forma altruista assagen, matinen o velen per fer-nos la vida un poc més agradable. La Diputació sempre ha estat al vostre costat, perquè som conscients que devem seguir apostar per aquest valor identitari. Per això invertim en ensenyar música a més de 4.600 alumnes en 70 municipis a través de les escoles d'educants. Perquè no podem escriure el futur sense la nostra música, ni la nostra música sense les nostres bandes. Gràcies per fer que aquesta província danse al so del ballplà, que cada poble cante el seu himne, que cada processó vibre de sentiment. La música crida a la festa, especialment avui. La música germana i fa poble, i els músics sou els garants d'aquests valors que es fan sentir únics i orgullosos de la nostra província. Enhorabona a tots. Roberto, la medalla que reps avui és el triomf de la humilitat. La gent de Castelló coneixem la història d'un xaval que corria per la terra batuda del Club de Tenis Castelló i que avui, només amb el relat de l'esforç, del compromís i de la passió, és capaç de desafiar a les primeres raquetes del món. Un exemple de superació per a tots, que ens fa proposar el que somiem i somiar el que es proposem. Un exemple de superació que podem fer extensible a tots els esportistes de la província que comparteixen els teus valors. Gràcies perquè amb gent com tu, Castelló s'ha convertit en el millor escenari esportiu del món. Gràcies per ser un dels nostres millors ambaixadors per tot el món i per portar la nostra marca amb el cap ben alt. Gràcies per fer-nos vibrar en cada servei i per ensenyar-nos que també en la vida cal lluitar cada bola fins al final. Perquè Castelló sap ben bé que amb esforç, que amb lluita i que amb constància, les victòries, com en el teu cas, sempre acaben arribant. Enhorabona, Robert.
Pare Ricardo, qui vulga entendre què vol dir la paraula solidaritat ha d'acudir al seu menjador. El seu compromís amb els més necessitats, amb els que passen fam, amb els que dormen en el carrer, ens fa creure amb més força que mai, encara que alguns puguen pensar que està tot perdut, en el costat més humà de les persones. Són molts els que potser només recorden la solidaritat en temps de crisi, però vostè, pare, des que va baixar de Forcall, porta 4 dècades ajudant a les persones més desemparades de la nostra societat. Pare, ens ha ensenyat que la solidaritat ni és una moda ni és una oportunitat de millorar la reputació. La solidaritat és una virtut pròpia de l'ésser humà. Si l'Evangeli es va escriure per servir d'exemple als cristians, vostè, pare, ha fet realitat quotidiana el miracle de la multiplicació dels pans i els peixos de Jesucrist per a repartir-los entre els més necessitats. Que aquest premi servisca per a fer-nos memòria que en la base de la nostra societat sempre ha estat l'ajuda als altres. Aquesta, i vostè ho ha demostrat bé, és la verdadera i nítida grandesa de l'home. Enhorabona, pare. I rector magnífic de la Universitat Jaume I. La institució que dirigeixes s'emporta avui la primera alta distinció de la província. No podia ser d'una altra manera. Ja que l'UGI és el principal focus de coneixement de la nostra terra i la major revolució cultural, científica i econòmica i social que hem viscut en les últimes dècades. Una universitat pública que destila gota a gota tot el talent d'un territori que no està dispost a perdre-li la cara al futur. Una insígnia que avala la prosperitat, la projecció i la força de Castelló, perquè sense talent, sense formació en valors i sense oportunitats mai podem tirar endavant. La Universitat Jaume I és la responsable del major creixement intel·lectual, econòmic i humà de la nostra província, com també ho és d'evitar una fuga de potencial, de formar els nostres millors enginyers, economistes o filòlegs, d'estendre la cultura i el coneixement universitari a totes les comarques i de sumar competitivitat als sectors productius de la nostra província. L'UGI és el millor continent de saber que tenim. El contingut som tots els que hem tingut ocasió de passar per les seues aules i el resultat, com podem comprovar, és una província cohesionada, amb ferts valors i preparada per als nous reptes que venen. Rector i amic Vicent, ha rebut l'escultura de l'arquer de la Valltorta en honor a l'alta distinció de la província. L'arquer és part de l'inici de la nostra història, un símbol que representa la valentia i el caràcter lluitador dels primers pobladors castellonencs, uns valors que ens han acompanyat des de fa més de 10.000 anys, passant de generació en generació, des de reis i papes fins al ciutadà més humil del poble més menut. I avui, aquest símbol, patrimoni mundial de la humanitat, aquests valors recauen en la Universitat Jaume I. En temps dels arquers, en el Neolític, es va donar la primera gran revolució de la humanitat, al passar d'una societat nòmada a una societat sedentària, d'una societat recolectora a una societat productora. Doncs bé, avui, en el nostre temps, podem dir orgullosos que una universitat, la nostra universitat, ens ha portat a l'última gran revolució del coneixement en la província de Castelló. Enhorabona, rector. Distingits premiats, aquests són els vostres valors, però també són els nostres. Gràcies per fer-nos sentir més orgullosos de la nostra província, de la millor terra del món. Gràcies per convidar-nos a somiar. Avui passeu a formar part de la noble llista de personatges i institucions il·lustres de Castelló. Però no hem d'oblidar que també són protagonistes de la nostra història, els milers de personatges anònims que mai rebran una medalla, però que estan dispostos a donar-lo tot per esta terra i per traure els seus projectes endavant. Per molt dur que siga el camí,
Els nostres pares i els nostres avis ens han ensenyat que mai ens podem rendir, no en esta terra, perquè Castelló és el més gran que ens ha passat, és la nostra raó de ser i l'escenari on tenen lloc els moments més importants de totes les nostres vides. Amb aquesta convicció, vull demanar-vos avui una cosa, sols una. Treballem junts per continuar amb aquesta vella història. És hora d'ajuntar forces entre els pobles, de sumar des de la diversitat, de fer província amb la fermesa dels nostres valors. Si estem orgullosos del que som i d'on hem arribat, imagineu el futur que podem donar als nostres si continuem treballant junts. Comptem amb emprenedors valents, amb artistes que emocionen, amb esportistes que fan somiar, amb persones a qui no els cap el cor dins, i comptem amb universitats que ens donen el millor futur. I comptem amb milers de persones senzilles, honestes i treballadores que han carregat amb tot el pes de la nostra història. Per això, per al qui encara crega que en Castelló els somnis no es complixen, avui és la seva resposta. Ensenyem a estimar Castelló com els majors es van ensenyar a estimar-lo. Somiem com castellonencs, visquem com castellonencs, treballem com castellonencs. Pensem quin futur volem per als nostres fills i fem-lo realitat. Busquem oportunitats i portem-les fins a esta terra de llum i color. Escrivim junts les bases d'una nova era en la província. Estem més preparats que mai i així està el govern provincial per ajudar-vos. Som 135 i en som un. Som una família forta i unida, orgullosa de la seva gent i de la seva identitat. Creiem en nosaltres, perquè junts no n'hi ha impossibles. Avancem perquè el camí és llarg i la il·lusió és gran. Somiem perquè el moment és ara i el lloc Castelló. Moltes gràcies i feliç dia de la província.